feina solitària. Sovint no queda altre remei que sacrificar els desitjos i les necessitats personals. Què fa, doctor? Doncs he anat a buscar una coseta per picar. Un divendres a la nit i et quedes a llegir? I vostè què? Què vols que faci, jo? Sortir, anar a ballar... Segur que es fixa en vostè més d'una dona. M'ho prendré com un compliment. Però a vegades és difícil resistir la temptació de permetre's un extra. Oh. Però què li passa a vostè? Fa unes quantes setmanes que desplego tots els meus poders de seducció i vostè, res. És com si fos de pedra. Escolta, Essie, si vols res, per què no mires d'obtenir-ho de la manera tradicional? Demana-ho. D'acord. Necessito sabates. És que una cosa és estar tancada en un soterrani que fa pudor de resclosit i amb una dieta limitada, i una altra és no poder anar vestida decentment. M'ho rumiaré. Es pensa menjar això? Em passo un total de 18 hores al dia amb vosaltres. No deus esperar que comparteixi els àpats, també. No, és que m'he adonat d'una cosa. No l'he vist mai menjar. Mai. Quan el gran eclipsi va submergir el món en la foscor, va esclatar una guerra civil entre els vampirs. El clan sanguinari de la Fúria va lluitar contra el dels Il·luminats pel domini dels no morts. Els Il·luminats, desesperats, van aplegar uns quants vampirs joves i me'ls van confiar a mi. Perquè els humanitzés, perquè els ensenyés a dominar els instints i a viure entre els mortals. Vampirs a l'internat. Sospites. Adéu! En què penses? Digue-m'ho tu a mi. Fa molt de temps que he deixat de llegir-te la ment. És que era massa avorrit. Per fi! Una mica de canya de la tigressa Merrill. Què has vingut a fer? A buscar un bolígraf. Et molesta? No quadra. Quan menja el doctor Murdoch? Hm? Tots els humans obtenen els nutrients del menjar. Potser se tipa de dolços en privat? I quina edat té? Ha estat mai casat? I els amics, la família? I on va néixer? Senyores i senyors, Essie Rakimova, la vampira detectiva! I com és que no l'afecten els nostres poders, eh? Ni la Merrill li pot llegir la ment. És veritat. Però sí que hi ha humans que són molt resistents. I una altra cosa. Com és que li tenen aquesta confiança cega, els Il·luminats? Em sembla que ja és hora que investiguem el doctor Murdoch. Avui no porta sabates? De tant en tant m'agrada airejar els peus. Oh, ja. Ei, Sherry, tu creus que el doctor Murdoch ho fa? Si fa què? Personalment, crec que el doctor Murdoch és massa excèntric per tenir una relació. Mira qui parla. No és això, és que es deu trobar molt sol. Potser no té ni família. Si vols, ho podria mirar a internet. El buscaria a les bases de dades. Segur que és molt més divertit que quedar-se aquí fent els deures. Som-hi.
passat d'un amor prohibit i no poder veure. Oi, amic meu? Res del naixement, res dels estudis, només la web de l'internat pelada. Que estrany. Potser és el programa de protecció de testimonis. O potser és un alien. No m'estranya que sempre parli sol. És com si no existís. No té mai ni una sola visita. Hola, sóc... l'agent Marian Hackett, de l'Agència de Malalties Biomòrfiques Depredatives. I és el doctor Murdoch? De ruibarbre, fet per mi. Un home del Renaixement. Oh! El de ruibarbre resulta que és el meu preferit. Així em voldrà un tros? De fet, m'estimaria més que em contestés unes preguntes. Divendres passat hi va haver un incident en un local del poble, un bar de la carretera. Va ser entre gent del poble i dos adolescents sense identificar. Quina mena d'incident? Doncs la policia potser no hauria dit un altercat violent, una agressió amb agreujants o un incident de violència de bandes. I com en diria, vostè? Un encontre vampíric. Ah! Els dos adolescents que van provocar l'altercat van destrossar el bar i van fer fugir els clients. Els que es van quedar no recorden res de l'incident. Hi va haver algú que prengués mal? Podem donar gràcies que els vampirs no li arribessin a xuclar la sang a cap víctima. Ah! A més, sí que tenim una pista. Els que van fugir del lloc dels fets ens han proporcionat descripcions dels dos agressors que he pogut utilitzar. Jo dic que li xuclem la sang fins que les cames ja no li tremolin. Deixem que se n'encarregui el doctor Murdoch. Són uns retrats molt bons. Els ha fet vostè? Miri sols de més a prop. Li asseguro que cap d'aquests dos retrats que té són d'alumnes del meu internat. Però l'engany és la moneda de canvi del vampir. És el segon cop que es veuen vampirs a la seva zona en pocs mesos. Demà al matí vull parlar amb tots els nois, començant per en Nick McAllister, que sí que és alumne del seu internat, oi que sí? Així no recorda res d'aquella nit? No, no, tinc un buit en algun lloc d'aquí dins. I no reconeix cap d'aquests dos, tampoc? No. Que hi eren? N'hi ha que diuen que sí. Que aquests dos es van tornar bojos. Que tothom va fugir, excepte vostè, que va ser l'únic que es va quedar. Aquí hi tinc el buit. Ja. Yeah. Em van fer alguna cosa? Es tracta d'això? Si em van fer res, l'advocat del gràcies pare... Gràcies per la seva ajuda. Ja se'n pot anar. Gràcies, Nick. Continua volent veure els altres alumnes? Sí. I ara més que mai. Senyoreta Woods, reconeix cap d'aquests dos? No. Li resulten desconeguts? I s'ha trobat amb algun desconegut recentment? Sí o no? Era home o dona? Qualsevol informació que em proporcioni serà vital per la investigació. I pot ser que li salvi la vida a algú. No sé pas a què es refereix. Senyoreta Woods, li torno a preguntar. Senyoreta Woods, necessito una resposta. Ha tingut alguna trobada imprevista amb algun desconegut recentment? No.
D'acord. Ja pot marxar. Doctor Murdoch, pot venir a seure, sisplau? Que té alguna raó per no voler seure? Oh! Què em pot dir de la Sherry Woods? S'està fent tard. Quedis a sopar. La noia amaga alguna cosa i vull saber què és. Sóc molt bon cuiner. Doctor Murdoch, pot centrar-se en el tema que tractem? I l'altre tema, què? Que m'està oferint més coses que pastís. Doncs un àpat de gourmet i companyia agradable. Temptador. Perfecte pel que té vostè. No sabia que tingués res. Vostè necessita relaxar-se. La veig sotmesa a un gran estrès. El que estic sotmesa és a un contracte amb el govern per buscar i destruir vampirs. Tinc molt clara la seva professió. Perfecte, perquè hi ha una cosa més. Hi va haver una altra persona que es va fer notar al bar de la carretera. Els testimonis no són tan precisos, però tot i així he constatat una semblança interessant. Li és familiar? Això vol dir que deixem estar el sopar? Al contrari. Accepto la seva invitació. Qui es pensa que és aquella dona? Mirava d'espantar-me. Què et sembla? El què? La roba per servir. En Malcolm i jo ens hem ofert per servir el sopar al doctor Murdoch i la seva convidada. Estàs bé. Veig molt clar que tens possibilitats en catering. Ei, jo només vull saber si el doctor Murdoch treu mai el seu ocellet a airejar-se i piular. Sobretot amb aquesta dona. Si és amb aquesta dona, no em podria importar menys. Uf, si tens cames. I s'ha de dir que maques. Així tenim clar l'objectiu? Sí, formarem equip i quan jo no hi sigui present, ho escoltaràs tu i posarem en comú les dades. Ja posats a fer, podríeu gravar la conversa? Ramificacions legals. Sóc un purista en temes de dret a la intimitat. Sí, però espia, què diuen? En equip està bé. M'encanten els vostres escrúpols. Me'n vaig a la biblioteca. Has de trobar la teva colometa. No n'has de fotre res. Si topes amb la nostra amiga Caça Vampirs, no te n'estiguis de xuclar ni uns litrets de part meva. Veig un home en missió romàntica. Això d'enamorar-se de mortals, a mi també m'havia passat. Però aquesta et té obsessionat. La tens ficada al cap i jo de tu me la trauria. Jo no sóc tu. Sí que ho ets. Tots dos som vampirs, te'n recordes? Si em voleu donar consells, us aviso que no els vull escoltar. T'he parlat mai de la Wanda Wessler? No, que jo recordi. Tenia un somriure genial i un cos encara millor, i duia un Mustang vermell. Doncs la tia anava de cul per mi, però jo no li vaig dir mai ni hola. Per què? Perquè era massa bona per ser veritat, que vol dir que no ho era. En fi, diria que va de cap al precipici. És el que li llegeixo a la ment.
Espero no haver-la fet esperar gaire. Superem el meu estudi. Tindrem més intimitat. Fa una olor deliciosa. Pastanaga i porro, agent Hackett. La presentació és meva. Gràcies, Malcolm. Gràcies, Malcolm. Oh! Gràcies, Mimi. No hauries de ser aquí. Segurament no. Estan buscant desconeguts. Em consideres un desconegut? No. Me n'alegro que siguis aquí. Podem seure i parlar o penses tornar a desaparèixer? Endavant, mengi. No m'esperi pas. Aquests dos? Sembla que s'hagin de menjar per postres. Deliciosa. Mimi, ja te'n pots anar. Però si tot just van per la sopa. Mimi, anem un moment a t'ajudar en Malcolm, eh? No, no, vostè s'ha de quedar aquí. Anem, Mimi. Oh. Prou de tafanejar. No tafanejava pas. Sí, tafanejaves. O sigui que para. I tu i en Malcolm necessiteu ordres noves. Ets l'home misteriós, oi que sí? Si sabessis. Tant se val. Et puc mirar i puc veure el que hi ha dins teu. No, no pots. Sí que puc. Sé que em puc refiar que faràs el que està bé. Una peça extraordinària, oi? Hi ha un passadís al darrere? Sí. N'hi ha un. Amagat, per què? Porto el meu celler particular. I és una col·lecció molt cara. Vol tastar alguna coseta? Tinc unes ampolles d'un bordeus que... No m'agrada gaire el vi. Em puja el cap. I ha d'estar ben serena, oi? Sisplau. Torni a seure. No, m'haurà de perdonar, em sap greu. Doncs almenys, quedis per les postres. No puc, he de marxar demà abans de trenc d'alba. Ara he de tornar al meu motel. Segur? Una altra vegada. Aquesta dona ens vol liquidar tots. Que no ho veieu. La Sherry Boots, la noia té un secret. Quin adolescent no en té? M'agradaria que es quedés. De veritat. Hi haurà altres ocasions. Em pot estar segur. Sé que t'agrada la poesia, però ja has llegit aquest? Me n'he d'anar. Ostres, ja se'm torna a escapar. I
No ens tornarem a veure. I per què? No ets dels meus. Tu ets d'aquest grup i jo no. No hi ha cap mal a ser aquí i no m'avergonyeixo de necessitar l'ajuda del doctor Murdoch. No és això. No volia dir que... Doncs què volies dir? No puc estar aquí amb tu. No puc. Jo no pertanyo al teu món. Ni tu pertanys al meu. De vegades s'han de fer sacrificis per una justícia superior. Una veritat superior i un bé superior.